Aquest és un petit acte en el que volem, un any més, el segon any, rendir un homenatge a aquestes persones, però no solament a aquestes, les que figuren a la placa, a totes aquelles que han lluitat aquí i a qualsevol lloc d'aquesta nació i d'aquest estat, que és Espanya, per la llibertat, i sobretot per la república, perquè república i llibertat és igual. L'any que ve tornarem a trobar-nos, passi el que passi. Ens tornarem a trobar per retre homenatge no solament a aquests, sinó a molta més gent, perquè aquest és l'objectiu. Pot ser que no sigui aquest el joc, pot ser que sigui un altre, però tornarem a trobar-nos per retre homenatge als lluitadors i a les lluitadores per la llibertat. I vull acabar en recuperem memòria, però també en recuperem sanitat, recuperem educació i recuperem drets socials, que això també és important. Sin educació, sense sanitat, sense drets socials, no podrem recuperar memòria. Tot va lligat. I per últim, recordar-vos que d'aquí a 15 dies aproximadament tenim el 1 de maig, la Festa Internacional dels Treballadors i de les Treballadores. Com sabeu, des d'Iniciativa Esquerra Unida, des de fa 7-8 anys aproximadament, ho estem intentant recuperar i recuperant en bona mesura aquesta festa. Aquest any no ho farem on sempre ho hem fet, que és al pavelló del Molí, ho farem en aquest espai, perquè volem que aquest espai sigui un espai dedicat als drets socials, que sigui un espai dedicat a la recuperació de la memòria i que sigui un espai per la reivindicació social i la reivindicació laboral. Avui més que mai estem els treballadors, avui més que mai estem les treballadores, perquè estan patint molt, perquè encara hi ha classes socials, perquè encara hi ha esquerres i dretes. Avui més que mai diem que l'1 de maig ens tenim que veure aquí per reivindicar aquest espai, per reivindicar la memòria històrica i per reivindicar la caiguda d'un règim que esperem que el 24 de maig comenci a caure per instaurar un nou règim cap a la llibertat i cap al socialisme. Visca la República!